trobem avui en un moment molt important pel meu barri, el barri de la Marina. Fa 30 anys que jo recordo que estem lluitant per això que ha succeït avui, que és la inauguració de la línia del metro. Un metro que esperaven que potser no és aquest, però ens va molt bé, molt bé. Ja era hora que aquest únic barri de Barcelona tingués el seu metro. I això ha estat possible doncs, gràcies a la lluita veïnal, segur, però també gràcies doncs, als nous temps en la política de la ciutat. Això també s'ha notat molt i molt i molt i ho hem d'agrair, perquè en aquests 30 anys de lluita doncs, els veïns han lluitat sempre amb la mateixa intensitat i ara ha estat possible. I podria haver estat possible fa 20 anys i no ha estat així, o sigui que jo estic molt contenta. Una cosa que he notat avui és que quan feia el meu viatge inaugural, tothom, malgrat que la gent pensa que potser és una línia que queda una mica esquifida, però tots portàvem un somriure d'orella a orella en baixar per les escales, vull dir que tots estem